Què he de fer? Què he de dir? No sé, tu mateixa. Parla de la festa major. De l'esbat. Que ja és hora. Respira fons i ja saps. Què sé? Dona, doncs el truc. Pensa que tots estan despullats. Sí, que sempre es funciona. Si tu ho dius... Va, tranquil·la, molta merda. Hola! Hola! Ah, doncs sí, mira, funciona. Sí. Bona nit, ginesenques i ginesencs. Avui és un gran dia. Comença la festa major. Aquest any, l'Esbart d'Encera de Llinars és l'encarregat de donar la benvinguda a aquesta festa major. Una festa molt important per nosaltres, ja que el dia 14 de setembre, apunteu, 14 de setembre, donarem per finalitzats els actes del 25è aniversari de l'entitat. Hem estat fent molts actes des de fa un any i ara estem preparant la traca final. I aquestes cares? Que no heu estat veient tots els actes que hem estat fent des de fa un any? Home, a veure, les actuacions, la trobada multitudinària de ball de gitanes, la picada, fins i tot una exposició de fotos allà a Can Masvegar. Res, no? Que potser encara no sabeu el que és l'Esbart? En què penses, Mercè? Doncs m'he donat que hi ha moltíssima gent que no sap què és l'Esbart i no sé com els ho puc explicar. Ho he intentat del dret, del revés, ballant, taralejant i no hi ha manera. Ah, però això és molt fàcil. A l'Esbart és dansa. Assagem a consciència per a fer unes bones actuacions. I fem cultura. Des de fa 25 anys i fins al dia d'avui mostrem la cultura catalana a arreu. Fem molt exercici. Aquests no els deixen funcionar. Potser si parlen amb la Cerdanyola que feien. No me'n recordo quin ball. Una moixiganga. S'ha de suar molt, però els resultats arriben. Fem bon espectacle. Amb molta gent a darrere. Sigui en places, escenaris, pavellons... O potser en un nou auditori a Llinars? Però haurà d'esperar. Sobretot, ens ho passem molt bé! My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. Bons moments compartits. But does she really wanna? Can't stand to see me walk out the door. So we better when there's feelings involved. If what they say is nothing is forever, then what makes love the exception? So why yo, are we so in denial when we know we're not happy here?
Carnestoltes. Però això es pot solucionar. Mireu! Why, it's a greased lightning! Fuel injection cut up in chrome and it runs, oh yeah. I'll get the money, with the 4-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, yeah, they get lots of 10 greased lightning. Greased lightning, you burn up the quarter of a mile. On van? Ah, bueno, ja ho entenc. Deu ser que tenen ganes de festa. Ja, bueno, tenim ganes de festa, no? Que per això estem aquí avui, sí o no? Sí. Ah, perquè comença la festa major. Teniu moltes ganes de festa, sí o no? Jo sí, moltes. A veure, Qui és diu que que la sí? festa major és un dels moments més importants pel poble. Aquí tothom surt a fer festa, a riure, a ballar, vaja, a fer poble, sí o no? Sí! Si no, mira com està la plaça, fins al capdamunt de gent. És Sí, veritat. senyor. Sí. I és que la festa major desperta passions, eh? És una cosa impressionant. I és que hi ha un munt d'actes. Un munt. I a part, són de molts i molts tipus, hi ha de tot tipus, I és una cosa que passa cada any, i jo no he sentit comentaris, Tothom es queixa. I em direu, per què? Doncs per què? Perquè n'hi ha tants que se solapen tots amb tots, sí o no? Passa, que se solapen els d'aquí, amb els d'allà, amb els d'allà. Se solapen els dels crios, se solapen amb els nostres, amb els dels grans, els dels més grans. Bueno, més grans, bueno, és que siguin. I al final, és que és normal que el poble tingui vídeo, si només fem que anar corrent d'un costat a l'altre per poder veure tot. No donem l'abast, Ajuntament, no donem l'abast. I aquest embalat d'aquí? Això mateix, menys mal. Aquest any tenim un embalat aquí, perfecte, i això ens suposarà tenir totes les activitats més centralitzades. Embalat. Recinte tradicionalment fet amb veles, que ofereix una sala ampla i lliure, sense columnes ni altres impediments, normalment utilitzada com a sala de ball. Això mateix, sí senyor. I amb això, ara ho tenim tot més solucionat, no? Ara ens veurem corrent de l'annex al pavelló, del pavelló a l'embalat, de l'embalat a l'annexa, de l'annexa al pavelló... Bueno, això semblarà un formiguer, no? Els actes més importants de festa major, no? Aquells 4 que dius, els hem de recordar perquè són importants. 4 coses. Ja podries haver agafat el programa sencer gairebé, Això no? no és res, són 4 coses, ja veuràs. Sí, 4. Mira, ajuda'm a llegir. Sí, que són el circuit pràctic 4x4, la desfilada de vestits de paper, la mostra gastronòmica i el passatge del terror. Ah, això, el passatge del terror. Deixem un passatge, no? Perquè el que és terror... És igual. És el pin de la solidaritat? Home, i tant. Mira, no el veus? Vosaltres el teniu o no? Teniu el pin o no? No? Doncs ja feu tard. Es tracta d'un pin que podeu aconseguir donant simplement la voluntat. Voluntat que segons l'Ajuntament és €1 o més. Remarquen el o més, no? Suposo. I tant. Aquí. El sopar popular, Teca. la xocolatada, La dieta mediterrània, bàsicament, l'elecció de la pubilla i l'hereu, Hòstia, sí que pobrets, cada any tenen més participants, estan desbordats. concerts, balls de nit, disco mòbil, guerra d'aigua i menjar de flams, els escacs de la fresca, el sou despertar, la trobada de puntaire, els actes. No, de fet en tenim bastants més a la festa major, si els diguéssim tots no acabaríem, lògicament, Però, un altre dels moments importants de la festa major, que ja és després, és la capuitada. Capuitada. El dia que la setmana justa d'una festivitat, d'un esdeveniment. Això mateix, la capuitada, que aquest any, amb l'Esbar, el que farem serà la cloenda del nostre 25è aniversari. S'estrenen amb tots vosaltres i nosaltres el grup de juvenils de l'Esbar. Everybody let it rock.
Johnny was playing in a saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer pulled the melody over, crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple king. Everybody let's roll. Everybody knows Ahí està. Molt bé, aquesta estrena, sí o no? Triomfal, A veure. Hi ha una cosa que jo no entenc. Per què només hi ha un noi? Què passa amb els nois? Res, que no volen ballar. Bueno, sembla que només hi ha un espavilat en el poble. Vinga, Bram! Espavilat, espavilada. Se'n diu d'una persona d'enteniment viu, despert, deixondit. Exactament. Bueno, de tota manera, tu ja et deu anar bé, no? Més dones per tu. Clar. Bueno, llavors què passa? Per què no ballen? Perquè no tenen pebrots. No s'atreveixen a Mare posar-se meva. davant de la seva gent a ballar. Això és una equivocació. Ballem i molt. Sí, esclar, vosaltres Ara. sí, però i els altres on són? Perquè mira que aquí n'hi ha un bon grapat, No sento res, Ara, noi! Ay, si no estamos preparados, no quiero hablar de la lucha, si no estamos preparados. Vinga, nois. Un altre. Quiero tener tu presencia. Ara, una mica més. Noies. Noies, amunt! Re. Que hem guanyat els nois està, bueno, claríssim. Però què dius? Si no m'ha finat en cap moment i semblava pels d'escombra ballant. Pals d'escombra? Però tu, us heu vist? Clar que ens hem vist. Us heu vist? Clar que sí. Però és igual, encara que els hi diguem, tampoc ho entendrien, no? Però és igual, mira. Fem una altra cosa, que aviam si amb aquesta ens acabem d'enganxar, vale? És una segona prova. Aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un. Un altre. Vinga, va. Otro. Una miqueta més, Bueno. Va, noies, que aquesta la coneixem totes. Seguim, Shakira. Quina se la sap, aquesta? Open Gangnam Style. Vull més noies, amunt! En veig poques, va! Open Gangnam Style. Us ha quedat molt clar, no? Bueno, ha quedat clar que això de perdre no va gaire amb vosaltres, no? Torna-ho a dir si t'atreveixes. Ja n'hi ha prou! D'aquest color! Taronja! Taronja! Prou! Us sembla maco discutir durant el pregó de festa major? Així voleu animar la festa del poble? És una vergonya! Ho sento. La festa major ha de servir per unir-nos i no barallar-nos. És veritat. El que hem de fer és passar-ho bé i no tirar-nos els trastos pel cap. Llançar-se o tirar-se els trastos pel cap. Barallar-se, desavenir-se. Dit sobretot d'una parella. Barallar-se marit i muller. O dues persones que anaven molt unides. A les persones més hàbils, més enginyoses de cada equip. 5 de cada. Ara uns nostres companys baixaran a buscar-los. Vinga, animeu-vos.
Si teniu vergonya, us l'empasseu. És igual ser més jove, ser més gran, ser dona, ser home, ser del Barça, ser del Madrid, de Pepsi, de Coca-Cola, no importa. Tots aquí dalt. Som-hi! El joc es farà en parelles. En parelles, Jugarem juntos pero no revueltos. Que corre l'aire, No sigui que sortim escaldats avui d'aquí. Això. Val. Es tracta de que un blau amb un vermell ballaran al ritme de la música que soni. Tots Farem col·locats? així els canvis de parella. Esteu a punt? Som-hi! Segona ronda. Vinga, balla! Vinga, som-hi! Después de una semana. Vinga, que ja ha sonat! De lujo yo viajaba y a mi lado muy galante un portugués. Al momento un gran amor me declaraba con mayor velocidad que nos llevaba aquel express. Algo más de chacachá del tren. Qué gusto da viajar. Vinga! A veure aquestes lluites! A veure! Vinga, que falten! A veure! Ja! La Camila és una crac, tu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. El primer punt de festa major pels vermells. No demano seguim la feta ni comprendre'm si no vols. No demano fer mala llengua, tu ja la fots en això. Tan sols que sé que ho vols t'agrada. Ara estem sols així que prou manies i vols. Saps que et sobren raons, tu sembla música i que abans t'he vist molt als talons. Deixa-te endur i balla, saps que et sobren raons, tu sembla música i que abans t'he vist molt als talons. Sí. Bueno, fins aquí el pregó d'aquest any. Us ho heu passat bé? Sí! Bueno, doncs només queda desitjar-vos una bona festa major i recordar-vos que el dia 14, aquí mateix, amb l'escenari Podem un altre racó, hi ha l'actuació final del 25è aniversari de l'Esbar d'Ensaire. Ara només vull demanar la presència del senyor alcalde, el senyor Martí Pujol. No sé si no l'he vist. Ell ens donarà el tret de sortida d'aquesta festa major 2013.
Bona nit a tothom, Solament desitjar-vos, després de fer-ho tan bé, els de l'Esbart, que tinguem unes bones festes, que siguin cíviques i que tots respectem a tots plegats, i que tinguem la família i que disfrutem tots plegats. Tranquil, tu ja em veiem a la doneta.